Hola, Eli, què tal? Hola, Maria, molt bé, què tal? Comencem la ruta del Castell de Zarra. La ruta ja l'has començat. La ruta comença des de l'Ajuntament, però t'he citat així que és la primera parada. Ara mateix estem en el camí d'Hortes. Així tenim la Pedra en C, que ara és Patrimoni de la Humanitat, i anem a anar fins al castell. És una ruta familiar, són 7 quilòmetres. Jo penso que a partir de 7 anys els xiques ja poden fer-la. Un bon pla estiuenc, no? Sí, un bon pla estiuenc, però hi ha que fer-la o a primeres hores del matí o a últimes de la vesprà, perquè el sol apreta molt. Les ales noves, sense fantasmes, girant els astres. Acabem de plegar a la Font de l'Ombria. És perfecta per a descansar un poquet. Un dels antics oficis tradicionals que ja han desaparegut era el d'aiguaders. El que feien els aiguaders era pujar fins ací carregaven l'aigua de la font, la baixaven fins al poble i en el poble ja carregaven els carros i la baixaven en carros a València i als pobles de l'Horta per a distribuir-la. Jo això de distribuir l'aigua no, però lo de refrescar te ho agafe. Sònia, què tal? Hola. Hem pillat, mirat alguna de les plantes típiques d'ací? Sí, a veure, és que estem en la Serra Calderona i la Serra Calderona és la selva de la Comunitat Valenciana. Com? La selva, clar que sí, perquè tenim lianes igual que en la selva. En sèrio? Sí, mira, així tenim l'esbarcer, que és una trepadora, una planta que trepa. Després tenim, per així, mira, una que es diu Smilax àspera. I es diu així perquè té les punxes i veus que té com a forma de cor. Esta també és una trepadora, puja. Si veus, si te fixes allí a baix, i aquest arbre, està tot ple de planta que puja. Això és una eura, una lledra. Tota la puja del castell, si la fas per l'Ombria i si la fas per la senda, podràs veure la selva de la Calderona. La llum del nostre far, quan vingui la nit. Mira, Maria, des d'ací podem veure la Torre de Ria. I s'ha d'ahir baix? Sí, ixa d'ahir. És una torre del segle VIII-IX, d'origen islàmic, està declarada a Vic i tenia la tasca de defendre el poble de Ria, que ja no existeix. Patrimoni viu com el que des d'ací tenim el luxe de mirar, no? La Serra Calderona i les vistes de serra. Una de les característiques molt importants de la Serra Calderona és el color de la pedra. Fixa't que tenim dos tipus. Dalt és més groc, que és la pedra caliza o calcària, i baix, que és més rotxenc. Esta rocheta. Sí, això és el roder. Ja estem quasi en el castell o encara queda? Encara queda un poquet. Ara estem arribant a la zona de la microreserva, una microreserva de flora, en la que tenim 3 espècies així importants. I avui anem a veure una que està en floració, que es diu Centaurea saguntina. Mira, Maria, la tenim així. Quina és? La planta esta, mira. La morada? Sí, fixa't, que té com unes punxetes així. Ai, ja m'he punxat. És característic de la planta. Es diu Centaurea saguntina. És una planta endèmica rara de la Comunitat Valenciana i només està en esta part, en la part de la Calderona, Sagunt, un poc d'Almenara... Ja. De tot el món? De tot el món sencer. I bonica està, eh? Sí, està preciosa. Porta el teu nom, la meva... Buah, quines vistes, Eli, ja sé per què posar en el castell així, no? Vistes privilegiades, lloc privilegiat. És espectacular. Val la pena pujar fins ací i el castell és del segle VIII-IX. Està declarat Vic i formava part del sistema defensiu del nord de València. I així se li donaven les claus al rei Yahya al-Qadir, les claus de la ciutat de València. Més tard, en el 1096, el va conquerir el Cid junt al castell del Reial. O sigui que és un lloc estratègic total. Es domina pràcticament tot el nord de València. És un pedaç de